Gràcies. La veritat és que per un moment no sabia si estava en la resolució que tocava. Jo dic, no sé si... Perquè en aquesta resolució no se parla de finançament autonòmic. Jo vull que hay que deixar-ho clar perquè, en definitiva, estem tractant en la part impositiva. És important, també, forma part dels ingressos de la Generalitat Valenciana i hay que tindre altura de mires i saber quina és la situació i, sobretot, un principi fonamental constitucional que és la redistribució de la riquesa. Si ens creguem eixe principi constitucional, hem d'entendre que redistribuir la riquesa se fa mitjançant impostos, perquè uno no elimina els impostos i diu, i ara Ciudadanos propone que redistribuir la riquesa és ir tocar a casa dels ricos i diu, danos algo para distribuirlo, i per tant complir el principi constitucional. La redistribució de la riquesa se fa mitjançant impostos. I vostès s'han sumat a aquesta ola d'eliminar impostos o bonificar-los completament. A més, amb un criteri molt poc rigorós, perquè vostè hauria d'haver vingut ací i dir eixe 13,5% que paga algo de l'impost de successions en les autoliquidacions que se fan a l'any, perquè el 86,5% dels valencians i valencianes que autoliquiden aquest impost estan exemptos de pagament. I aquest 13,5%, dels quals el 7% paga entre 0 euros i 1.000. Això a vostè li deu de semblar un robo. El 3,5% paga entre 1.000 i 5.000 euros. I sols un 3% paga més de 5.000 euros. I diu vostè, bueno, jo vull representar aquesta gent. Vull representar aquesta gent, per què? Perquè a més vostè comet una enorme errada. Parla de reduir substancialment la tributació de l'impost de successions i diu per a que aquestes herències dintre d'un nucli familiar directe, pares, mares, fills, cònyuges, siga efectes pràcticament zero. Claro, ahí està el 86,5% en eixos. Mire, vostè no sé si ho sap, però sols el 2%, dos, de les persones que han de pagar algo de l'impost de successions són pares, mares, fills o cònyuges. La resta tenen una relació de consanguinitat que no és directa, que no és directa. Això hauria vostè saber-ho, perquè jo, hi ha una cosa, l'altre dia vaig fer un vídeo en la cuina, va tindre moltes visualitzacions, i jo li demanava a Ciudadanos algo imprescindible en aquest debat, que posi un exemple de persones normals i corrents, senzilles, de classe mitja o de classe baixa, que vostè pense que ha hagut de pagar aquest impost i que ha resultat tremendament insuportable. Sap per què no va a trobar-los? Sap per què no? Perquè són els que estan exemptos de pagament. I per tant, aquest 3% dels que han de pagar més de 5.000 euros, qui són? Li ho diuen els tècnics d'Hisenda, és que no li dic jo, és que han hagut declaracions públiques dels tècnics d'Hisenda de tot l'estat dient, cuidao, aquest impost el paga les rendes altes. Aixòs 181.000 grans fortunes que ingressen més de 100.000 euros anuals i d'ells 5.300 que ingressen més de 600.000 euros anuals. Aixòs són qui paguen aixòs impostos. I li diu algo als tècnics d'Hisenda, diu, cuidao, cuidao, que la màgia no se fa en els ingressos. Quan un no perd ingressos per un lloc, vol recuperar-los per un altre. I on ho recupera? En l'IVA, en l'IBI, en l'IRPF, és a dir, impostos que de veritat afecten a persones normals i corrents, senzilles, classe mitja, classe baixa. En qui estan vostès? Aquí estan vostès defenent. Aquí estan vostès defenent. Jo tinc clar que defenc a la majoria dels que fan enormes sacrificis per mantindre aquest gran principi constitucional que és la redistribució de la riquesa. Gràcies. Moltes gràcies, senyoria. És que, senyor Woodward, és que el debat va més enllà. Vull dir, de veres, que se planteja com una qüestió dels pilars bàsics de la democràcia i dels principis constitucionals. Vostès confronten directament amb aquest concepte constitucional de redistribució de la riquesa. Confronten directament. És un dels impostos més justos. Més justos. Perquè se fa a raó de patrimoni, se fa a raó d'un principi que mesura la riquesa. És dels impostos més justos. Vostès no poden estar en una mà defensant, per exemple, un govern que va aplicar una pujada d'IVA a productes de primera necessitat massiva,
indiscriminada e injusta, que això ho paga dia rere dia les famílies normals i senzilles i li costa la vida pagar aquestes coses, a més que tenen rentes baixes, i en canvi estar fent una bandera d'un impost que paguen rendes milionàries. Rendes milionàries. I vostès ho saben? Vostès ho saben. I per això no poden negar la evidència i no poden posar l'exemple. No han posat encara en aquest debat, 3 anys després, un exemple de persona normal i corrent de classe baixa o classe mitja que ha pagat aquest impost i de manera insuportable. No ho posen perquè no existeix. Moltes gràcies, senyoria.